Avui estem en un moment excepcional. I un moment excepcional necessita de mecanismes excepcionals. I un moment excepcional necessita que un país es pronunciï, discuteixi, opini, tingui una postura. És per això que entenem que seria oportú que es convoqués un ple extraordinari o un ple monogràfic, i un ple que tractés específicament sobre una reforma constitucional express, feta a correcuita, en l'últim minut, que afecta la democràcia i que afecta l'autogovern. Perquè el que no pot ser és que amb una reforma constitucional d'aquestes característiques, el Parlament no es reuneixi, no discuteixi, no es pronunciï. Però nosaltres entenem que, per una banda, tenim una petició, que és la petició de compareixença dels senadors, que formalment haurien de compareixer en comissió, però tampoc és descartable que compareguessin en ple. No hi ha precedents, i per tant hauria de ser la mesa i la mesa qui determinés a on compareixen. Podrien compareixer en ple, podrien compareixer en comissió. I la mesa hauria de determinar allà on han de compareixer. La circumstància és excepcional. El que nosaltres diem és, en una circumstància tan excepcional, els senadors, abans de votar, han d'escoltar el que opina el Parlament.